Hola, benvinguts a un tutorial breu de com utilitzar JustInMind, que no hem pogut veure avui a classe. En JustInMind ja havíem vist temes com per exemple posar imatges. Ara us poso aquí una imatge, aquí m'he equivocat, perdoneu, volia fer-la més gran. Recordeu que podíem posar imatges com a placeholders des dels widgets bàsics i que si fèiem doble clic després podíem decidir, per exemple, afegir una imatge. També podem afegir text. Per exemple, doncs, aquí podríem dir que això, doncs, aquest label, un text amb un label, sigui com un text que podem mostrar per pantalla i poder fer més gran. En aquest cas, doncs, podríem dir que fos així i anem fent com una mica una interfície. Vam estar veient també que teníem amb navegació tema de menú horitzontals i doncs que aquests podíem redimensionar-los però que no ens permetien estèticament modificar-los massa. Recordem que en l'outline teníem les formes de veure com era el menú i quines opcions tenia i les seves subopcions. Comencem a posar noms amb significat a les nostres parts. Recordeu sempre, si us plau, d'intentar posar noms significatius, sobretot per vosaltres, sobretot per tenir clar què esteu fent. Ara tenim el nostre main menu i els ítems, com això ho eliminaré ara, no té molta importància, però recordem que podíem tenir, per exemple, woman menu i man menu, i fixeu-vos que ara he canviat el seu ID, però aquí em continua sortint com item 1 i item 2, perquè el que surt per pantalla és precisament el value, no l'ID. I per woman doncs podríem afegir woman jacket menu i posar, per exemple, jackets. D'acord? I efectivament després aquí veiem que teníem els jackets, fins i tot per woman menu podíem fer botó dret i afegir un submenu i dir-li, per exemple, woman shorts menu. Per tant, ara el problema que hem tingut és, veieu que el nom que he posat és el que em posa com a value però no com a ID. Per tant, vigilem sempre que si afegim un altre submenu, fixeu-vos que aquí el nom que m'està demanant no és l'ID, sinó és el nom value que sortirà. Per tant, shoes. Jo usaria shoes, em posa menu item, per tant aquí hauria d'anar woman shoes menu, per exemple. Probablement a menys de menu hauríem de posar item, però el nom el decidiu vosaltres. I ara efectivament tindríem totes aquestes. També vam veure que si fèiem la pàgina de shoes, podríem intentar agafar aquests dos elements, els copiem, fem un Ctrl+V, i aquí en menys de posar shoes, aquest seria potser l'espai de compra de shoes, i sabíem que una forma que teníem de fer per enllaçar una pàgina amb una altra era agafo la pàgina i l'arrossego cap a l'opció que vull que em faci el link. Hem vist que ara aquest enllaç ha canviat. Una altra forma de fer-ho és jackets, tenim la samarreta de les jaquetes, tornem a copiar aquí, ara posem jackets. Una altra forma de fer-ho és a través de configurar directament els events. Com configurem els events? Doncs seleccionem l'element, el widget, que volem afegir-li un event. I en aquest cas és el jackets. I volem que jackets ens porti a l'espai jackets. Per tant, el que anem és al menú inferior, que és en aquestes coses que no podíem veure a classe, i diem d'afegir un nou event. Què volem fer? Volem que quan apreti a jackets doncs em porti un altre enllaç. Per tant, el trigger, el que seria el disparador d'aquest event, hauria de ser alguna que relacionés amb el mouse i amb el clic. Doncs seleccionem clic. Tenim molts altres events, com mouse down, un mouse up, tenim un mouse over, un mouse enter, un mouse leave, que ja els anirem veient. L'acció que volem fer és un link, un enllaç, tenim tema de canviar l'estil, ensenyar o amagar, etc. Fem un link to i especifico a quin lloc vull que em porti. En aquest cas vull dir-li que em porti a les jaquetes. Ok. Close. Fixem-nos doncs ara que a Jackets li ha aparegut aquesta rodeta dentada a sobre i això és el que ens indica que Jackets té una acció. Podem ja per fi fer una simulació de la pàgina web, veiem la nostra interfície, woman, i ja veiem que Jackets i shoes són clicables. Shoes em porta shoes i woman jackets em porta jackets. Perfecte.
Una altra cosa que normalment tindríem en una interfície és un cercador, no? Un cercador que ens permetés doncs, buscar productes, vale? Això podem posar-lo aquí al costat, val? Això serà un input. Si faig un simulate podem veure-ho ràpidament, tinc el meu input i aquí puc teclejar-hi. Però què passa? Normalment, i això és una cosa que fa anys que està de moda, és que els input text, que per cert li posarem un nom més interessant, search input, en si normalment el que ens donen és un text inicial que ens diu, per exemple, text here. Val? I això què ens diu? Doncs que el que volem és que aquí l'usuari introdueixi alguna cosa, i això podem especificar un text original en l'input search o en el nostre input amb el value. Però què passa? Normalment tenim aquestes coses i quan nosaltres en una interfície que té un cercador amb un text inicialitzat fem clic, aquest text es borra. Però en aquest cas ara nosaltres veiem que no es pot borrar. Puc escriure-hi, però aquest text here hi és. Per tant, el que volem és que realment quan jo faci clic aquí, automàticament el text se'n borri, val? Perquè així l'usuari pugui afegir-hi alguna cosa. Què fem doncs? Un altre cop amb events podem fer això, vale? Afegim un event per a l'input i en aquest cas doncs, podríem decidir que quan l'usuari faci clic el text se'ns borri. Però potser una opció més correcta en aquest cas seria onFocusIn, que és, independentment de la metodologia que l'usuari utilitzi per entrar en aquest camp d'input, se'm cridarà aquest mètode. Per tant, el que farem és que quan faci un FocusIn, choseAction, direm que canvia el valor que em mostra l'input text. Vale? Diem setValue, ara hem d'escollir a quin component, i aquí ens ho diu select the target, a quin component li volem canviar el valor i definitivament ens diu quin valor hi volem posar. Volem posar un valor fix que serà un string void. Okay? Per tant, ara si diem a simulate, si jo ara faig clic, se'm borra el text i puc escriure. Vale? Què passa? Un altre error que tinc és que ara sempre se m'està borrant el text i l'altre és que si jo el deixo buit, quan surto se'm queda buit. No? Anem per parts. Primer, el que vull que solucionem doncs és que si el meu camp, quan jo l'abandono o quan entri de més, vull que el meu camp torni a mostrar-me text here, sí, no hi hem fet res. Vale? Per tant, afegim un nou event i en aquest cas el que direm és que onFocusOut. Quan perdem focus, vull que el valor que em posis en aquest component torni a ser text here. Però ara, si simulem això, tenim un petit problema. Jo selecciono el camp, se'm buida, puc escriure, però en el moment que surti em torna a posar text here, tot i que jo hauria posat com una cerca, no? Per exemple, un exemple hauria sigut posar Nike, perquè estic buscant sabates, i en el moment que surto se'm borra el meu Nike. Per tant, jo vull posar una condició que només se'm borri, o sigui, només em torni a posar, perdoneu, el text here en el cas de que aquest camp estigui buit. I per això en els events tenim l'opció de Add Conditions. Val? Add Conditions, podem afegir condicions lògiques que em permetin definir que una acció s'executi o no depenent de si això es compleix. Què vull fer? Vull només tornar a posar text here en aquest camp si el camp està buit. Val? Per tant, el que farem és haurem de comparar el valor de l'input amb un text buit. Per fer això, afegim el comparador, la funció comparador, i a una banda del comparador afegim el valor de l'input text i a mà dreta hi afegirem una constant que serà el text. I en aquest cas la constant la deixem buida. Aquí podria escriure un text, però en aquest cas la deixem buida, perquè volem comparar de si l'input field és igual a un text buit. Ok? Donem a simular, val? I ara veurem que si jo escric a l'AIDES se'm queda el text, mentre que si el borro i surto em torna a posar text here automàticament. Vale? Podem veure-ho també perquè a l'event onFocusOut efectivament tenim un when que ens diu searchInput.value igual a camp buit. Vale? I amb això podem veure doncs, que podem fer que un cercador una mica més avançat o més similar al que tindríem normalment en una web. No?
Normalment també els cercadors, tot i així, sempre tenen una espècie de botó, val? I aquest botó doncs, podríem fer que ens fes un enllaç, no? Doncs, podríem afegir un nou espai que fos results, val? I en aquest results doncs, li afegim el mateix, no? Li afegim com es diu ara? Li afegim doncs, results. Què volem fer? Que quan apreti el botó simuli que me'n vaig a results. Una tercera forma d'afegir un link és botó dret, add link, i especifico a quin espai me'n vull anar, val? Close. Però farem una cosa. Ara mateix farem una petita cosa, que és que només m'aniré a results si aquí l'usuari ha introduït un text, vale? Per tant, el que puc fer és add condition i només faré a l'anar-me'n a l'altre espai si aquest espai és diferent a un text buit, val? I si és diferent a text here, vale? Podem començar fent que aquest, si és diferent a un text buit, ok? Ara simulem, si jo faig button em va results. Per què? Perquè hi havia el text here. Si jo poso alguna cosa em va results. Però si només està el text here, a mi no m'agradaria que m'anés a com es diu ara, a results, val? Per tant, afegirem una altra condició en el nostre com es diu ara, el nostre comprovador de condicions. I en aquest cas el que utilitzarem és un operand lògic, que és l'AND, val? Que només farem l'acció si es compleix aquesta condició d'aquí i aquesta condició d'aquí. I aquesta altra condició d'aquí el que volem fer és que el input field sigui diferent a text here, 1, 2, 3, ok? Per tant, ara si anem a simulate i tinc text here, si aprieto el button, veieu, no em torna resultats. Només em tornarà resultats en el moment que hi tingui un text diferent a l'original. Veiem la potencialitat que tenen les condicions i el que podem anar fent amb els events. Tot i així, normalment els botons avui en dia ja no es veuen així, i una altra cosa que podem fer, val, és especificar un background per aquest botó. Me'n vaig a button i li puc dir add image, i en aquest cas li afegiré la imatge d'una lupa. Aquesta lupa ara en aquest cas és molt molt gran, val? Però bueno, podeu modificar les propietats i fins i tot en el button li podria treure el nom, vale? I ja tindria doncs, la lupa de cerca. Òbviament aquesta icona és absurdament gran, és de 128 per 128 píxels i treballant en una resolució de 1024 per 768, òbviament ens queda una icona molt molt gran, val? Però bueno, podem fer temes després que repetir la imatge verticalment, horitzontalment, etc. Vale? I podem modificar i agafar-ne una altra, però bueno, val? Per tant, ara aquesta lupa, veieu, continua sent el botó que tenia abans, val? I ara si faig així, clico results, val? Bueno, això també ho podríem haver fet com una imatge, val? O sigui, aquest botó, l'altra forma que podríem haver fet era directament arrossegar una imatge, aquesta imatge carregar la lupa, dir que ens l'incloguin al projecte, i el bo és que amb una imatge és molt més fàcil doncs, redimensionar-ho, val? I tot això, però bueno, feu-ho com vosaltres vulgueu. Si tenim amb un botó, el bo és que se'ns queda aquest petit requadre al voltant que ens ajuda a entendre que això és un botó. Vale. Una altra cosa que solen tenir les webs és un login, no? És a dir, en aquest menú, per exemple, ara li podríem afegir una altra opció, val? Un add submenu que fos login. Enteneu que estèticament no estic fent la pàgina molt molt acurada, però senzillament és perquè poder estructurar una miqueta les coses i anar repetint determinades accions que serà comú per vosaltres, val? Podria tenir el meu espai de login. Normalment això ho faríem amb un pop-up, però encara us vull ensenyar abans això i després ja passarem a ensenyar-vos com intentar simular pop-ups, vale? Login. En un login què tindríem? Potser el botó per acceptar i tindríem un input field pel user, val? I un input field pel password. Vale. Si jo ara dic a login simular, què passa? Que si jo estigués posant aquí el meu password, error, ens estaria sortint password directament, no? Normalment els passwords el que volem és que s'ocultin. Una de les coses que podem configurar per un input field és el tipus de input que rebrà. Si configurem que sigui password, i ara fem un altre cop simular,
veurem que ara quan escrigui em sortirà anonimitzat el text, de tal manera que no es mostrarà. Aquests detalls val la pena que els tingueu en compte perquè això és important també implementar-ho en les nostres interfícies, vale? Si implementeu un login. Val. Normalment, doncs, ara ja el que voldríem és que si jo he introduït un usuari i una contrasenya, el botó em portés, doncs, si clico, per exemple, menys que es digui button, que es digui login, doncs el que vull és que em porti a un altre espai, no? Doncs tornem a estar user space, val? O sigui, seria l'espai de l'usuari. Tornem a fer una miqueta així ràpidament. L'espai de l'usuari, que és on tindria les seves dades privades. És el mateix que hem estat fent fins ara, bàsicament. Doncs l'únic que tenim és que el login em portaria aquí, a aquest espai. Però clar, jo només vull que faci un login si introdueixo un usuari i una contrasenya específica. Val? I per fer això podem fer-ho un altre cop, tal com havíem fet-lo de comprovar el text. Què volem? Comprovar un usuari i una contrasenya. Per tant, primer de tot sabem que tindrem dues condicions a complir-se. El que podem fer, doncs, és primer de tot afegir a l'AND, que em diu tindrem una cosa i una altra que s'hauran de complir, hauran de ser certes perquè aquesta acció succeeixi. I què vull fer? Comparar que l'usuari i la contrasenya siguin iguals a alguna cosa. En el de dalt a mà esquerra li poso el primer valor, el primer camp, que normalment és per l'usuari, i en el segon li poso el camp, que és per la contrasenya. I aquí podem tornar a utilitzar el que se'n diria els camps, no? En aquest cas volem, per exemple, que com a usuari sigui Pepito i que com a contrasenya sigui Otip. Vale. Mai poseu una contrasenya que sigui el mateix nom que l'usuari, però al revés, vale? Seria el pitjor que podeu fer. Per tant, jo ara puc donar un simulate. Si faig login no em funciona, però jo ara poso Pepito aquí, tampoc em funciona, i ara si poso Otipep login, ara sí que m'ha anat al user space, val? Per tant, podem veure com afegir doncs la imitació d'un login, vale? Inclús aquests camps, això també ho podeu utilitzar per quan feu ho diré demà, perdoneu, registres, no? Us he de fer un registre. Què passa? Ara el problema que tinc és que si jo faig així, el principal problema que tinc ara mateix és que no m'està donant cap mena de missatge d'error si jo clico i no he posat res, val? Per tant, normalment el que voldrem és tenir un missatge d'error que ens digui, per exemple, username or password missing, per exemple, vale? No és un missatge d'error molt personalitzat, però òbviament es pot fer millor. I normalment un missatge d'error sempre ens surt en vermell, no? Posem això un granate, que tampoc sigui molt greu. Però clar, si jo ara hi entro i faig un simulate, directament em surt el missatge d'error i jo no vull que em surti directament el missatge d'error. Una altra cosa que podem fer, doncs, amb Just in Mind, és tenir elements ocults per defecte. Si jo selecciono un widget, en aquest cas un text que jo he modificat, i a les seves propietats generals vaig a Hide Component i l'activo, per defecte aquest component no se'n veu. Val? I doncs el que podem fer és, en el login, que comprovàvem que si es complia m'anés a user space, quan fem una condició, quan afegim una condició a un event, també podem dir la resposta per si la condició que hem especificat no es compleix. I en aquest cas és clicant a else, o si no, doncs dir que em faci alguna cosa. Per tant, què vull fer? Que si l'usuari i contrasenya no estan bé, o estan buits en aquest cas, però bueno, teòricament seria wrong o incorrect, vull que em mostri el missatge d'error. Per tant, li dic a un clic, em faci l'acció de show i selecciono el widget que vull que em mostri. Vale? I si volem fer una mica més fancy, doncs, per exemple, podem especificar un efecte de transició. Vale? Ok? I ara podem veure que si no introdueixo res o introdueixo alguna que està malament, em sortirà el missatge d'error que havia dit. Veieu? Username or password missing. Val. Això és una altra cosa interessant que podem fer. L'altra cosa que podríem fer, si no, és que imagineu-vos que el username o password, val? Això, ara permeteu-me agafar-ho tot i
faig un copy així bastant descarat, val? Però l'únic que vull treure'm aquest d'aquí, val? I l'únic que vull fer és que en menys de comprovar-me per fer el login si és l'usuari Pepito i la contrasenya o tipet, ara canviarem és que l'usuari sigui un correu, això d'aquí ha de ser un format de correu i això d'aquí senzillament ha de ser diferent a 8, vale? Com podem comprovar si això és un correu o no? Això ho farem amb el que se'n diuen les expressions regulars, val? Tenim que el login em continua portant el user space, val? Tenim aquí el link to user space, però ens carregarem aquesta condició, val? I n'afegirem una nova pròpia. Què hem dit? Volem que això només em porti al user space si el primer camp és un correu i el segon camp no està buit. Per tant, tornem a tenir la condició primera lògica de que s'han de complir dues coses. La que és senzilla de fer ara és la de que la contrasenya sigui diferent a un text buit, això ja ho hem estat veient, per tant ja sabríeu com s'hauria de fer, però bueno, és funció diferent, afegir el camp que volem comparar i el text. I l'altre que hem dit és que volem comprovar que aquest camp d'aquí, el de superior, de l'usuari, sigui un correu. I això es fa a través de les expressions regulars. A les funcions, si anem baixant, tenim per funcions per text que ens pot comptar quantes lletres hi ha, que sigui un contacte, determinades coses, buscar un substring, canviar-lo a uppercase o lowercase, etc. I una altra que tenim és la regular expression, que és la forma de comprovar expressions regulars. I com funciona? Afegim el regular expression, la funció regular expression, i després hem de dir què volem que ens compari, per tant en aquest cas li direm que sigui el camp de l'usuari i amb què ho hem de comparar. I el bo és que com a constants tenim expressions regulars, val? I aquestes són números, percentatges, diners, una targeta de crèdit i una altra que tenim és el correu. Si jo ara aquí arrossego el correu i veiem aquesta roba, el que em farà això és que només em deixarà anar a user space si el meu usuari és un format correu i la meva contrasenya no està buida, vale? Podríem tornar a afegir un missatge d'error o no, en aquest cas no ho faré, i senzillament ara el que tenim és que si el meu usuari i contrasenya, una cosa és un correu i l'altra no està buit, em portarà a l'espai, si no, no. Si no, no tindrem cap mena de... Veieu? Faig així, login, no em funciona. Però si jo ara aquí poso una roba, una altra cadena alfanumèrica, i una altra cadena, un punt, i una altra cadena alfanumèrica, login, ara sí que m'ha funcionat. Per tant, també podem veure la potencialitat de les expressions regulars. I això, sobretot, ens pot anar molt bé per quan fem els registres. Vale? Va. Ja l'últim que us volia ensenyar per tot aquest ho diré, perdoneu, per tot aquest exemple és, doncs, com utilitzar una cosa que es diuen Dynamic Panels. I això és una altra d'aquestes coses que no teníeu activades a la vostra versió i que esperem que ens puguem activar ràpidament, però que amb la versió gratuïta que us podeu baixar ho tindreu activat, que és el Dynamic Content. Val? I al Dynamic Content hi ha una cosa que se'n diuen Dynamic Panels. Val? I és això que veiem aquí, que són com 3 requadres de diferents colors i doncs arrosseguem directament com es veu ara a la pantalla. Si de cas permeteu-m'ho fer-ho en un altre espai que no estigui tan ple de tonteries com Results, que només tenim Header Image i Title Text, i afegim doncs el Dynamic Panel. Vale? Què és un Dynamic Panel? El Dynamic Panel és un contenidor que conté panells, i els panells són com espais, són com pantalles, però que poden estar dins una altra pantalla realment. Per tant, aquest Dynamic Panel li podríem dir, per exemple, Container, per aclarir-nos una miqueta més amb el nom, i això és el panell 1, que podem configurar-lo d'alguna manera o altra. Primer de tot faré un exemple més senzill i després us ensenyaré quines poden ser les potencialitats. Primer, jo vull que aquest panell, per exemple, em mostri un text. Jo puc agafar un text i arrossegar-lo. Arribo, el deixo caure i ara tinc el meu panell, té un text. Òbviament, si aquest panell està dins aquest contenidor i ara aquest contenidor l'arrossego i aquest panell tenia aquest text, la idea és que quan jo arrossegui aquest contenidor el text es mogui amb mi, no? Si jo moc ara aquest panell, veieu, el deixo anar
I què ha passat? El text no s'ha mogut. El text no s'ha mogut perquè si mirem a la jerarquia, a l'outline d'aquest espai, veurem que el text que hem afegit, que és aquest text 1, no està dins el panell. Per tant, sempre que afegim un widget i intentem afegir-lo dins un panell, assegurem-nos que a la jerarquia es veu que està dins. Fixeu-vos que ara que he fet un drag and drop de text dins el panel 1, aquest per defecte ja se m'ha posat com a dalt a l'esquerra en una posició relativa del Dynamic Panel. I efectivament ara, si jo aquest container l'agafo i l'arrossego, ara veiem que això sí que ens va. Si jo això faig un simulate, de fet sembla que l'únic que tingués un text aquí. Però bueno, els Dynamic Panels, com bé us he dit, és un contenidor que em permet tenir diferents panells. Per tant, el que farem serà afegir un segon panell. I aquest panell doncs, ja no té un text, però el que farem és que aquest panell, per exemple, tingui un background d'un color. I en aquest cas, per exemple, li donaré taronja. Ara veiem doncs, que el nou contenidor té dos panells, ho puc veure en l'outline, i si no també ho puc veure aquí, en el seu selector. He apretat aquest més per afegir un panel. I, per exemple, ara estic editant, estic mostrant el panell taronja, i si li dono a Simulate, què passa? Que em torna a sortir el text. I per què és això? Perquè, tot i que tingui dos panells i tot i que en l'editor estigui seleccionat el panell 2, el container, el Dynamic Panel, té una propietat general que es diu Default Layer. I el Default Layer és el que em defineix quin serà dels dos panells o dels n panells que tingui definits en un Dynamic Panel el que se'm mostri per defecte. Si jo selecciono que sigui el panel 2 i dic a Simulate, ara sí que efectivament em sortirà el panell taronja. Però bueno, això podeu estar pensant ara que tampoc té molt interès, però la gràcia dels Dynamic Panels és que ens permeten fer coses bastant interessants. Ens permeten simular menús desplegables, ens permeten simular carrusels d'imatges, com els banners aquests que tenen horitzontals moltes pàgines, o fins i tot ens permeten simular com seccions que tenen scroll propi dins una pantalla gran. Començarem ara primer de tot mostrant com podem fer interaccions per un Dynamic Panel. Aquest type something here podríem dir-li click and change to orange. Per tant, aquest petit text ens està indicant que si el clico canviarem el panell cap a taronja. Per tant, vull que quan cliqui per aquest Dynamic Panel se'm deixi de mostrar el text i se'm mostri això taronja. Com ho fem? Selecciono el widget i li afegeixo un event que hem dit que quan faci clic em mostri el panell taronja. Per tant, per mostrar el panell taronja, el panell taronja, el que faig és escollir l'opció de Set Active Panel, que em permet doncs, modificar els panells que es mostren en un Dynamic Panel. Selecciono Set Active Panel i seleccionant el container, veiem que ja em permet escollir panel 1 o panel 2. Si selecciono panel 2, li dic acceptar, se m'ha creat l'event per aquest text i ara puc venir aquí i seleccionar i se'm canvia a taronja. El que mola també bastant és que a la condició, en la interacció, jo li puc afegir, si faig doble clic, li puc afegir transicions. I per exemple, en aquest cas, posem la transició de pop. I si ara clico, m'ha sortit el panell taronja. Una de les coses bastant més interessants que tenen els Dynamic Panels, anirem a un altre espai per tornar a no tenir un outline molt carregat, és que ens permeten fer menús desplegables una mica més interessants. Per exemple, imaginem que estem així i fixeu-vos que ara quan arrossego el text veieu que el meu Dynamic Panel es posa de color blavós? Si no ho veieu, s'està posant una mica blavós. Si es posa blavós vol dir que efectivament quan jo deixi anar el meu text, aquest text estarà dins d'aquest Dynamic Panel. I ho podem comprovar a l'outline. Tenim el Dynamic Panel, panel 1 i text 1. Aquest text 1 li posarem, serà una mica redundant aquest, però li posarem el nom de xus. Tot i així, perquè tingui l'estètica una miqueta més de botó, doncs li posarem un petit color de background en el meu botó, i de fet també li posarem un border que serà sòlid
de 2 píxels i serà un blau més fosc, vale? I això, òbviament, estèticament no és molt bonic, però comença a tenir doncs, estètica de botó. Després inclús podríem fer-lo més llarg, val? Podríem modificar les seves propietats, fer-lo més llarg i coses així, però bueno, ara tampoc em matarem això, vale? Per tant, jo ara faig un simulate i tinc el meu panell que mostra shoes. I què vull fer? Que el shoes, quan l'apreti, em mostri un panell que sigui doncs, que sigui com el menú desplegat, no? Per exemple, que em mostri diverses marques. Per tant, en el panell 2 li afegeixo els shoes, val? De tal manera que entre un panell i l'altre són iguals. Si vaig seleccionant els panells veurem que són iguals, val? Panell 1, panell 2, però en el panell 2 ara li afegeixo un parell d'objectes més, vale? Que per exemple seria doncs Adidas, Ctrl C, Ctrl V, ai, perdoneu, he copiat el panell, Adidas, Ctrl C, Ctrl V, no sé, no em paguen aquestes marques però les utilitzo perquè són marques de sabates conegudes. Què vull fer doncs? Que si jo aprieto shoes, no? On un new event, si jo aprieto shoes se'm mostri el menú desplegat. Per tant, on clic, set active panel i per aquest panell mostrarem el segon. Ok, simulate, i ara si jo vaig a shoes i clico se'm mostra el submenú. Però normalment un submenú després el que passa és que quan surto aquest se m'oculta automàticament, no? I això per exemple podem fer-ho si jo em vaig a l'espai screen 1 i tenim el woman jacket, shorts, shoes. Si jo surto ara d'aquest rectangle se m'amaga sol, no? Per tant volem fer el mateix. I aquí és on comencen unes coses d'aquestes bastant interessants del com es diu ara, dels panells, vale? Ara per exemple aquest panell l'he redimensionat perquè sigui exactament la mateixa mida que aquest, que el seu requadre, vale? I això ara ho veurem per què ho faig. Ho farem perquè ara el que vull fer és que si jo surto del submenú voldré que aquest se'm torni a ocultar, vale? Per tant, què voldré fer? Comprovar que si el meu mouse està aquí no se m'amagui el menú, però si jo surto d'aquesta regió que sí que s'amagui. I com podem fer això? Tenint el panell seleccionat podem afegir un nou event per mouse, però en aquest cas utilitzarem el que és el mouse leaf, que és l'event que es cridarà quan el punter del mouse surti de la regió d'interès, que és aquest panell. Què volem fer? Que si surto del panell, el Dynamic Panel se'm torni a mostrar el panell 1. Vale? Ok. I ara m'haureu de creure una mica perquè segurament no veureu que clico amb el mouse, però ara si jo clico a shoes se'm mostren aquests dos panells, mentre em mantingui a shoes es veu, i en el moment que surto se'm tanca el menú o el submenú en aquest cas, vale? I el bo d'això és que amb els panells, com podem nosaltres definir l'estètica dels elements que els composen, podem fer menús bastant més atractius, vale? Que els que estàvem fent amb els navigation senzills, val? Això és una potencialitat sobretot dels panells dinàmics. I finalment el que us volia mostrar amb com es diu ara, amb els panells dinàmics són dues cosetes més. Una de les més senzilles és que si jo tinc un dynamic panel puc afegir-hi una imatge, afegeixo la imatge i aquesta imatge doncs poso que sigui un fondo i ara assegurem-nos que la imatge estigui dins, això sempre, val? I l'altra cosa que puc fer ara doncs és afegir un nou panell, en aquest nou panell posar-hi una altra imatge, tornarà a passar-me el mateix que la imatge dels nassos no es posarà dins del panell, però bueno, ho fem a través de l'outline, i ara en aquesta imatge, val? Seleccionem la imatge, en aquesta imatge hi poso una altra imatge, el temible koala, vale? Si ara dic simulate de jackets, òbviament només se'm mostra aquest. Com bé us he dit abans, quan fem una transició d'un panell a l'altre podem posar-hi efectes, o quan fem transicions de mostrar o ocultar alguna cosa, podem fer efectes. Per tant, seleccionant el panell, el que podríem fer és que on clic, choose action, set active panel. Per aquest panell, quina tonteria ara, com selecciona la imatge, please select active panel. Hòstia, tio. Vale, aviam si puc, un moment, outline, vale.
Si us passa això que m'està passant a mi, trieu el panell a través de l'outline, vale? I dic que el panell que vull mostrar és el panel 2. I puc fer una transició de slide right, ok, val? Simulate, i ara si faig clic, cabron, perdoneu, no he dit això, val? Bueno, si de cas l'event aquest l'afegim a la imatge, que així ens assegurarem també que passi, dic a l'outline, que se'm mostri el panell 2, vale? I la transició que sigui una slide right, ok, simulate. Veieu? Això és simular una mica les marquesines aquestes, les marquesines dels carrusels d'imatges que tenen moltes pàgines web. I l'última cosa que us volia mostrar és que imagineu-vos que tenim un dynamic panel, val? O una regió, perdoneu, de la nostra interfície, que volem que només aquella regió mostri una barra de scroll, vale? Perquè tenim una llista de productes, perquè tenim una llista d'elements, i per exemple aquests elements doncs, poden ser una petita imatge, val? Ara la posarem dins el dynamic panel aquest, una imatge, val? I un petit text amb aquesta imatge, el text el posem aquí al costat, vale? I ara això podem repetir-ho, això ja per sort ens ha sortit dins el panell, puc baixar una miqueta més, veieu? I això seria com una llista d'ítems, no? Ctrl C, Ctrl V, els torno a copiar, torno a alinear-los, els torno a baixar cap a baix, no? Vale. I fins i tot puc fer aquest panell més gran i torno a copiar tot això una vegada més, vale? Una última vegada, Ctrl C, Ctrl V, me'ls alineo amb aquests i ara me'ls alineo cap aquí baix, com si fos una llista de productes, vale? Però la gràcia és que jo no vull que se'n vegin tants productes de cop, jo m'agradaria més que se'n veiessin menys productes. Per tant, faig el meu dynamic panel més petit, el container, però el panell que hi ha dins és més gran que el que s'està veient. Si ens passa això o volem simular això, després el que podem fer és pel dynamic panel, val? Especificar en el general que ens mostri de forma automàtica o sempre l'escroll vertical. Per tant, jo ara si li dic que automàticament em mostri l'escroll vertical, ara puc simular com una regió de la interfície on puc fer un scroll i mostrar contingut que fa overflow d'aquest container. I amb això podeu simular parts de la interfície. I bueno, amb tot això, aquests eren els exemples que us volíem donar per classe i que no hem pogut fer per culpa del software, i espero que amb aquest vídeo pugueu provar-ho doncs, a casa vostra, val? Amb això és tot.